cortinas. De la Falla, Frejota Rodríguez, pintor cortina. A la voreta del mar, cançó popular. A la voreta del mar hi ha una doncella que està brodant un vestit per a la reina. Quan està a mitjan brodar, li falta seda. Gira els ulls cap a la mar i veu una vela. Mariner, bon mariner, que portes seda? De quin coloret la vols? Blanca o vermella? Vermelleta la vull jo, que el cor alegra. Puja dalt de la nau i tindràs seda. Mariner, bon mariner, torna'm a terra, que els aires de la mar em donen pena. Això sí que no ho faré, que has de ser meua. 7 anys que vaig per la mar per vos, doncella. De 3 germanes que som, soc la més vella. L'una és casada amb un duc, l'altra és princesa, i jo, pobreta de mi, marinereta. L'una du sabates d'or, l'altra és seda, i jo, pobreta de mi, espardenyeta. No sou marinera, no, que sereu reina, que jo sóc el fill del rei de l'Anglaterra.